Esquerra Casco. Bé, jo parlaré en català. Aquest matí hem fet la prova a la universitat i jo diria que m'han entès. Si hi ha algun problema de comprensió m'ho dieu i repetim o traduïm, no hi ha cap problema. Però quan vam parlar de com funcionava aquest cicle, em van comentar que valoraven la possibilitat que escoltéssiu llengües diferents. De fet, el GELA, el Grup d'Estudi de Llengües Amenaçades, que ara us comentaré una mica, fem moltes activitats en les que utilitzem aquest procediment de la intercomprensió. En el cas de les llengües romàniques, doncs és possible que cadascú es mantingui parlant la seva llengua i tots entenen les de tots. I ho fem en activitats acadèmiques i ho fem en la vida quotidiana. Com que vosaltres teniu el privilegi de tenir una llengua única al món, aquesta possibilitat no la teniu. Però amb el coneixement de llengües romàniques que podeu tenir, suposo que també és més aviat una qüestió d'hàbit. Ja dic que si hi ha algun inconvenient, puc canviar de llengua. Ho dic perquè aquest matí, quan he acabat la conferència, m'han preguntat: això és una provocació? I no, jo soc partidari de la felicitat. Vull dir que no vindria aquí a provocar, senzillament crec que entre tots podem compartir aquest experiment. I si no funciona, doncs canviem. Bé, el Grup d'Estudi de Llengües Amenaçades és un grup d'investigació que vam crear l'any 1992 a la Universitat de Barcelona. El vam crear un grup d'estudiants i jo mateixa. Ara ells ja són grans i molts dels que han sigut part del GELA ara són en universitats d'Europa i dels Estats Units i ara som un grup bastant petit. Però quan vam crear aquest grup, penseu que us estic parlant de l'any 92, en aquell moment el percentatge d'immigració a Catalunya era inferior a l'1%, vull dir que no pensàvem res del que passaria després, però el vam crear amb la intenció de que si algú volia dedicar-se a aquestes llengües més llunyanes a nosaltres, això que podríem dir llengües d'aquestes exòtiques, doncs tingués la possibilitat. Jo d'especialitat soc africanista, jo m'he dedicat a les llengües africanes, però evidentment això no es pot estudiar aquí. Clar, ara ja puc dir que he tingut i tinc alumnes americanistes, australesistes, criollistes, vull dir que ja podem fer aquestes coses, és molt difícil. Ara últimament he aconseguit un parell d'africanistes, però en fi, l'objectiu inicial era aquest. El que passa que hi ha molt al començament, perquè quan es parla de les migracions a Catalunya, de fet es parla de quan es comencen a veure les migracions a Barcelona. Però abans d'això havien arribat gent de tot el món per la costa catalana, de la província de Girona, es devia tocant a França. De fet, el mite fundacional de les migracions a Catalunya diu que l'any 1974 un gambià que volia anar a França va trobar la frontera tancada per ell, evidentment, i es va haver d'esperar perquè no el deixaven entrar a França. I aleshores va trobar feina a Roses, que és una ciutat molt propera, es va quedar allà i aleshores allò que passa, va començar a portar els familiars,
els veïns, els amics, i ara el lloc del món on hi ha més gambians després de Gàmbia és la província de Girona. Vull dir que aquest és el nostre mite fundacional, però després, clar, també a la zona de Lleida, amb l'agricultura, van venir molts africans. Jo l'any 86, és a dir, ja fa 30 anys, havia publicat el meu primer llibre que es diu Les llengües d'Àfrica. I me'n recordo que l'editor, quan li vaig portar, em va dir: d'aquest llibre no en vendrem ni un, però crec que és un llibre que s'ha de publicar. I el fet és que la primera edició es va acabar de seguida. Clar, jo ara ho interpreto ja com un símptoma del que començava a passar i del que no érem conscients, perquè aquest llibre va desaparèixer a les zones on ja hi havia més immigració africana, sobretot a la zona de la costa. És a dir, la gent, sobretot els mestres, es començaven a preguntar què passa amb aquestes llengües de les quals no sabem res. Aleshores, a mesura que necessitaven informació, com que no hi havia ningú més que s'hi dediqués, ens demanaven a nosaltres que anéssim a fer xerrades, conferències, sessions de formació per mestres, per professors, per la gent que estava en contacte amb aquesta immigració, perquè no sabien què fer. I això, en certa manera, ens va posar en primera línia del procés. És a dir, nosaltres veiem què estava passant quan encara no se'n parlava. I una de les coses que vam detectar és que els catalans estàvem tractant aquestes persones que venien d'arreu del món com no volem que ens tractin a nosaltres. És a dir, venia un gambià, parla anglès. Venia un marroquí, parla àrab. Venia qualsevol de Sud-amèrica, parla castellà. Ningú tenia en compte les llengües que parlaven realment. I aleshores, a partir d'aquí va ser quan se'ns va acudir fer l'inventari de llengües que es parlen a Catalunya. I això és la sort de tenir un equip jove, doncs ens vam dedicar a buscar parlants de llengües diferents i tenim un inventari fet. Aquest any ja hem arribat a les 300 llengües. Ara ja tenim més de 300 llengües inventariades, és a dir, llengües de les quals hem trobat algun parlant. N'hi ha moltes que només tenen un parlant. També vam trobar, per exemple, 2 inuits que no es coneixien entre ells. Un vivia a la costa, l'altre a l'interior, però això vull dir que hi ha moltes curiositats en aquest sentit. Però, clar, això també tenia l'objectiu que creiem que és fonamental a l'hora de la preservació de la diversitat lingüística i també de la supervivència del català, que adquiríssim consciència de que Catalunya no és un país bilingüe. A Catalunya més del 10% de la població parla llengües que no són ni el català ni el castellà, o tenen com a primera llengua altres llengües, i això ens permet replantejar-nos les relacions. Aquí a la pantalla teniu l'inventari, si teniu curiositat, a la nostra pàgina web, busqueu llengües i totes les que hem inventariat es troben aquí. Bé, aquesta idea de que això podia ajudar a la supervivència del català, hi ha moltes persones que ens la discuteixen, però aquesta idea parteix del fet que quan mirem, ara parlarem de llengües amenaçades i de com moren les llengües. Us comentaré que des que Colom va arribar a Amèrica, el nombre de llengües existents ja s'ha reduït a més de la meitat. Per tant, sabem molt de com es moren les llengües, però un dia ens vam fer una altra pregunta.
I aquesta pregunta és: les llengües que, havent tingut les mateixes pressions que les llengües que han mort, no han mort? Per què no han mort? S'entén la pregunta? I aleshores el que vam observar és que aquestes llengües, que havent tingut les mateixes pressions que les altres, havien sobreviscut, de fet es parlaven en comunitats molt multilingües. Això, fins i tot a Europa, tenim alguna resposta a aquest enigma, com és que el bilingüisme mata i el multilingüisme no, perquè si mirem les llengües que estan desapareixent a Europa, doncs són llengües que han desaparegut per la pressió de la llengua oficial, que és una altra llengua. És a dir, s'ha bilingüitzat la comunitat i han desaparegut. Però la zona més diversa, que és la zona dels Balcans, en aquella zona hi ha molt contacte, s'han passat de llengües a unes llengües a unes altres característiques estructurals. No sé, com que el romanès és la llengua que ens és més coneguda, doncs, per exemple, en romanès, que és una llengua romànica, posposen l'article. L'home, l'hombre, és homul. Hom és home, ul és l'article. O el mar és mareà. Mare és mar i a és l'article. Hi ha altres característiques. Vull dir que el contacte ha estat molt gran, però en canvi no ha desaparegut cap llengua. Ningú ha deixat de parlar la seva llengua, perquè hi ha aquesta situació multilingüe. Per tant, el que nosaltres pensem és que si aconseguim recrear aquesta situació de multilingüisme, potser tenim esperança a l'hora de la supervivència de la llengua, perquè el que tenim fins ara és, des que hi ha política lingüística i des que tenim censos sobre l'ús del català, una caiguda sostinguda que ara ja està pel 36%. Vull dir que el mite aquell del 50% ja fa temps que ha deixat de ser una realitat. Doncs bé, això com a grup de recerca us comento de passada perquè potser a algú li pot interessar, però una altra de les activitats que fem, en fem moltes, entre elles vam fer una exposició que he portat aquí als plafons, més que res perquè es pot veure el mapa del món situades les llengües que hem identificat a Catalunya, és aquest. Vull dir això com a curiositat. Podem veure les llengües que hem trobat a Catalunya situades al lloc d'origen. Però a part d'aquestes activitats de recerca, d'investigació de les llengües de la immigració, fa poc hem començat a explorar un altre camp, que és el de les autobiografies lingüístiques. I aquí ens estan sortint experiències espectaculars. Aquest és el tercer any que ho fem. Fem un concurs, hi ha premi, i de moment cada any tenim guanyadors de molta qualitat. I, clar, l'autobiografia lingüística, que també pot ser una biografia, ja posem l'auto entre parèntesis, doncs molt sovint porta explicacions, aquestes que sempre estem buscant a l'hora d'explicar-nos com es maten les llengües, és què passa pel cap dels individus quan deixen de parlar la seva llengua als seus fills, que és el punt clau de la mort de les llengües. Ja dic, us ho apunto només com a informació, però us ho podeu mirar i potser algun dia tindreu ganes de participar-hi, perquè estic segura que tots aquí teniu alguna història per explicar en aquest sentit. Doncs bé, ara sí que vaig al nucli de la xerrada, d'això de com es maten les llengües, i suposo que heu sentit a dir moltes vegades, d'entrada no sabem i no podem saber amb precisió quantes llengües es parlen al món. Entre
altres coses no ho podem saber perquè no sabem què és una llengua. I si tenim en compte que el concepte de llengua és un constructe cultural que per nosaltres té sentit, però en altres parts del món no té cap mena de sentit, encara s'entén més. Vull dir que saber que l'euskera i el català són llengües diferents, estic segur que tots ho tenim claríssim. Però tenim tan clar que el català i l'occità són llengües diferents? Si no hi hagués algú que hagués decidit en algun moment que fins aquí arriba l'occità i fins aquí el català, això no és tan clar. Però, en fi, aquí no hi entrarem. En tot cas, és només per dir que jo acostumo a parlar de 5.000 llengües al món perquè és més fàcil fer càlculs. Però entre 3.000 i 8.000 tots són xifres raonables. I ja veieu que el ventall és molt ampli. Vull dir que de 3.000 a 8.000 poden passar moltes coses, perquè hi ha qui diu 6.000, si mireu l'Etnolog, que és la base de dades més important del món, que no ho recomano necessàriament, perquè té errors que podeu comprovar vosaltres mateixos. Si entreu a Espanya, per exemple, trobareu que a Espanya es parla quinqui. Aleshores, quinqui. Si a Espanya es parla quinqui, vés a saber que es parla togo. Per tant, s'ha d'anar alerta. Però bé, aquests diuen 7.709, sembla que ara és l'última xifra. Doncs aquesta és la que no em crec. Si a mi em diguessin que es parlen unes 7.000 llengües, molt bé, però 7.709, això no m'ho puc creure. Per tant, jo us dic unes 5.000 i, de fet, és igual. Aleshores, d'aquestes 5.000 llengües es diu que fins al 90-95% són llengües amenaçades en diferents nivells i que també alguns diuen que el 50% ja no arribaran al segle XXII, d'altres diuen que no hi arribaran fins al 90-95%. Com es justifiquen aquestes xifres que realment són preocupants? Perquè moltes vegades quan es parla d'això s'atribueix a un estat d'ànim, no? És que tu ets pessimista i per això dius que desapareixeran tantes llengües. Bé, els optimistes en aquest cas diuen que en desapareixeran la meitat i aquestes ja són moltes. Per tant, jo no ho deixaria